part de fer anar l'empresa entre tots tot el més bé que podem, si a sobre som reconeguts per un tema social com el que incorpora, és fantàstic. Hem col·laborat molt amb la Fundació Propenedès, com amb altres institucions, intentant posar personal dintre de l'empresa necessitat, amb necessitats, ja siguin unes necessitats econòmiques molt grans, com siguin dificultats físiques o el que sigui. Això sí que ho hem fet, hem intentat fer-ho sempre. Animaria una mica a les empreses a intentar posar persones amb dificultats, intentar posar, potser provar amb una persona i dir, vinga, anem a veure aquestes persones com responen. Nosaltres tenim molts exemples, però aquestes persones quan arrelen dintre de l'empresa són les més fidels, són les que més valoren i són les que fan tirar les empreses cap endavant. Jo crec que les persones que treballen aquí dintre, diguéssim, sense dificultats, això també ho valoren, se senten millor, veuen que el que intentes és donar una oportunitat a les persones, siguin qui siguin. I per mi personalment també, la veritat és que ha sigut una gran alegria veure com el Sergi, sobretot la tercera generació, ja comença a veure que en les empreses no tot és un tema econòmic, ni que és importantíssim, sinó que també aquests temes de responsabilitat social són molt importants i que a més no van en contra del que és pròpiament dita la tasca de l'empresari, sinó tot el contrari, que pot ser una empresa rentable i amb un nivell de responsabilitat social alt.